Grabando una semana. 2 de abril de 2013, buenas noches. Estamos en una protesta de los interinos de educación en la Consellería de Educación de Valencia. Piensan pasar la noche aquí, no tienen permiso de la acción de gobierno, pero bueno, de momento el ambiente es tranquilo, no hay problema, un poco de fresco. Y pues vamos a hacer una entrevista a un trabajador de educación que pues nos va a contar un poco los motivos por el cual están aquí protestando. Muy buenas. Hola, ¿qué si tal? Quieres presentarte, presenta. Si no, sí, pues anónimo. Me llamo Óscar. Vale. Y soy profesor de educación secundaria. Pues estamos aquí en protesta por los recortes en educación pública y sobre todo por el intento de la Consellería de rebaremar la lista del profesorado interino. Con esta medida lo que quieren es tirar a un montón de gente a la calle, porque de hecho van a empezar a exigir que los interinos tengan que aprobar todo el proceso de oposición para poder estar, no para obtener plaza de funcionario, sino simplemente para poder estar en las bolsas. Sí. Esa medida, así de repente, va a significar que mucha gente que lleva muchos años trabajando en educación, haciendo sustituciones, ocupando vacantes o simplemente bajas, se va a quedar sin trabajo o incluso sin posibilidades de trabajar en el futuro. Entonces, lo que supone esta medida es una precarización aún más de las condiciones de trabajo de los interinos, porque cada año se van a ver obligados a presentarse a la oposición y a aprobarla para poder seguir en la bolsa, no simplemente para estabilizar su trabajo, sino para seguir en la bolsa, ¿eh? Cada año. Cada año. Entonces, a nosotros nos parece que esa condición es absolutamente injustificable. Pensamos que el sistema de sustitución tiene que contemplar tanto el proceso de oposición como la experiencia laboral y los años de experiencia laboral que tiene toda esta gente. Además, no hay que olvidar que el curso pasado, la Consellería, con el aumento de las ratios de alumnos por profesor, o sea, el número de alumnos de clase que hay en clase por profesor, y el aumento del horario docente de los profesores, lo que ha hecho es a disminuir las plazas de docentes y ha supuesto el despido de más de 3.000 interinos. Entonces, ¿en la Comunidad Valenciana? En la Comunidad Valenciana, efectivamente, en la Comunidad Valenciana. ¿De un total de? De un total de unos 7.000 que están trabajando. Casi un 50%. Casi un 50%, sí. Entonces, esa medida, unida a la que ahora se pretende la rebaremación de las bolsas, va a dejar el sector de los interinos completamente desvertebrado y con unas condiciones laborales muy precarias. Tenemos que pensar que un profesor interino que es llamado para principio de curso, si tiene la suerte de ocupar una vacante, tiene que irse al sitio donde le manden, sin cobrar ningún tipo de dietas, ni indemnización por desplazamiento, ni por tener que alquilar una nueva vivienda en el sitio donde tenga que trabajar. Además, en junio, el 31 de junio se le despide. Ahí no ha acabado su labor docente, sino que esos 3 meses de vacaciones de verano no se le pagan. Y además tiene que estar a la expectativa de que cada año le pueden llamar a un sitio diferente. ¿Y ese trabajo que había, cómo se cubre ahora? Ese trabajo que había lo realizan ahora los docentes que estaban ya trabajando porque han aumentado su jornada docente en 2 horas semanales. Entonces se ha repartido entre los docentes que estamos trabajando, que ahora mismo tenemos más carga laboral. Tenemos que atender a clases más numerosas y además más horas de docencia por semana. Vamos, lo que está pasando en casi todos los sectores, ¿no? Efectivamente. Mayor intensidad de carga de trabajo y reducción de número de trabajadores. Exacto. Y además de reducciones salariales. O sea, un aumento de plusvalor a saco. Efectivamente. Lo que vemos es que se nos está haciendo trabajar por menos dinero, en peores condiciones y de manera más precaria. Y eso afecta especialmente al profesorado interino, que todavía es el sector más débil, el colectivo más precario. Y ante este escenario, ¿los interinos que están organizando, cómo están luchando o cómo están defendiéndose? Los interinos acaban de hacer, hasta la semana pasada, una huelga de 6 días. Están haciendo concentraciones, ahora mismo ya aquí estamos acampados en Consellería de Educación y nuestra propuesta es estar acampados durante toda esta semana para evitar que se firme ese acuerdo de rebaremación de las bolsas o que Consellería lo imponga por decreto.
Entonces, pensamos que, y hacemos un llamamiento a la sociedad en general y especialmente a la comunidad educativa, pensamos que esto no es solamente una cuestión nuestra, sino que todo el sector educativo está afectado, los estudiantes que ven afectada su calidad en la educación, los padres y madres y el profesorado en general, y en general toda la educación, porque la educación pública afecta a toda la sociedad. Entonces, sería una invitación formal a que todas las personas que quisieran pudieran venir a lo largo de esta semana a apoyar esta especie de concentración, acampada o no sé cómo llamarlo, durante la semana aquí a la Consejería de Educación para hacer presión en contra de estas medidas, ¿no? Efectivamente, hacemos un llamamiento a toda la comunidad educativa para que venga aquí a protestar, a reclamar una educación pública de calidad, decir no a los recortes y a unas condiciones de trabajo dignas para todo el profesorado. Vale, perfecto. Pues a ver si... ¿Dónde está el que quería comentar algo antes de corte? ¿Te animas o qué? Sí. ¿Te saco o no te saco? Sí. ¿Te saco la cara? Bueno, como que tú quieras, ¿eh? Bueno, pues si quieres presentar... Sí. Te saco, va. Hola, soc Agustí García, professor d'ensenyament secundària i d'ensenyament secundari i estem així per les mobilitzacions dels professors del professorat interí a la Comunitat Valenciana o País Valencià, com vulgueu. Així el que es tracta és d'acabar amb persones que han generat una sèrie de drets de triennis i per sentència, per dues sentències de sexenis, cosa que no reconeixia l'administració, i el que volen és acabar amb una sèrie amb la rebaremació via examen. El que volen és intentar acabar amb els drets laborals acumulats d'una sèrie de persones que pel mer fet de ser interins es poden votar fora quan vulguin, perquè no són personal fix, però compte, això és una trampa. Volen dividir el col·lectiu amb l'excusa que som un tap, els més majors, de cara a la gent jove. El que volen és carregar-se els triennis i sobretot a persones amb molta experiència laboral. I recordem-ho, tant en l'exèrcit com en altres activitats, l'experiència puntua i molt, i se la volen carregar. Entonces, un cas hipotètic. Una persona que estigui molts anys, un sexeni, per exemple... No cobra sexenis de moment perquè l'administració diu que no té diners i no es paga. Però han eixit dues sentències, així, al País Valencià, que els tribunals obliguen a la conselleria a pagar a dues persones. I clar, això encara ells. I també els triennis que ja estan consolidats. Volen tindre treballadors més barats i d'aquesta manera es carreguen també gent d'experiència. No és el mateix una persona jove, per molt de respecte que tinguem cap als joves i la seva preparació, en una aula de primer, segon d'ESO, tercer d'ESO, que una persona amb taules, que no ha donat mai problemes i que està ahí. I recordem-ho, els interins els han donat sempre els pitjors horaris, els que no volien el personal fix, han causat molts pocs problemes i han estat a disposició de l'administració a la destinació que els ha tocat. Aleshores, no entenem això, sí que ho entenem. El que volen són treballadors barats. Com a les fàbriques. Sempre n'hi ha un percentatge de treballadors que són rotatius, que són sense experiència. Poden deixar en la més absoluta de les misèries a moltes famílies hipotecades amb fills, amb càrregues i responsabilitats familiars. Volen això? No, a més estem parlant del futur de l'educació, que és el que prepara els següents treballadors. Exactament. I es poden carregar a persones amb un bagatge de molts anys i amb molta experiència. I això considerem que és un atemptat contra la qualitat de l'ensenyament al País Valencià i a la resta de l'estat. I com s'estan fent els acomiadaments? Els acomiadaments, com estan ocorrent? Els acomiadaments... Resulta que la conselleria... Això hi ha un decret que es va aprovar l'any passat, no l'altre, de dos anys, que no es convocaven oposicions i que s'apujaven les ràtios fins a 35 alumnes en ESO i 42 en batxillerats i va apujar la càrrega lectiva de 18 hores lectives a 20 hores. Aleshores, tenim exàmens per corregir i exercicis per corregir en casa i preparar-nos classes. És a dir, una càrrega de treball que
no es nota en el instituto, pero sí en casa, y eso no está reconegut. Y si sobre es que fas de mes en casa, cas de semana, vacances, eso no está reconegut. Sí, pero te preguntaba per acomiadaments, per la gent que estan anant al càrrec. Sí, molts interins s'han quedat sense feina a causa d'aquests retalls i estan esperant que via substitucions obtindré una feina. Aleshores, molta gent s'ha quedat sense treball i el que volen fer és retall sobre el retall. El que volen és ara una rebaremació via oposició, sense tenir menys temps per a preparar-nos. Molt bé. I com és la lluita? Què creus que fa falta? La lluita que fa falta és que la conselleria siga coherent amb els compromisos que va assumir en la venda de 2010 signada amb tots els sindicats. Donar estabilitat als interins fins al curs 2014-2015 i després seure a la taula i veure com està la situació, però no via decretats o via pactar amb un sindicat sí i altres no aquest acomiadament, perquè han agafat l'esgrau més dèbil. Agarrar una sèrie d'interins, poquets, i carregar-se'ls. No tindran, si no aproven oposicions, i no és aprovar una oposició per tindre una plaça, no, sinó perquè te rebaremen, que te podem votar, malgrat tingués experiència o no. I, compte, jo estic ja dubtant, i molt, de la seriositat dels tribunals, perquè ja se sap el que passa, i qui aprova i qui no. Moltes vegades els tribunals no són molt imparcials i pot ser un colader. Clar. Doncs anem a veure com se desenvolupa això. Ja m'ha dit el company que és una setmana de lluita que s'estarà fent pressió a la Conselleria d'Educació. Sí, sí, sobretot perquè... I a veure si la gent s'apropa, sí. Sí, perquè sobretot el que s'hauria d'intentar és no enganyar el personal, perquè no perquè es carreguen els interins més antics van a treballar els més nous. Això és mentida. Compte, perquè així ja amb els retalls de la Conselleria, i si fan... posen 21 hores com en Madrid, ja s'han acabat els interins, fins i tot així al País Valencià. Se sobrecarrega el que està fixe. Ahí està. I se sobrecarrega el que està fixe i els interins s'obren. Clar, ja ho va dir el senyor Rajoy, menys interins, molt bé, però els interins han fet un paper històric que no els han tocat mai, han estat a disposició de l'administració per el que han volgut i ara s'estira. Això és el cleaner, la política del cleaner, de usar i tirar. Aleshores, compte, si l'experiència es necessita per a l'exèrcit, per a ascendir i per a altres professions, per què ara rebutja en una sèrie de persones que tenen un bagatge 15-20 anys treballant? Volen carregar-se aquesta experiència? És molt dur. Però és un acte d'irresponsabilitat política per part de la senyora consellera des del meu punt de vista i des del punt de vista dels interins. Jo crec que aquesta senyora no està ben assessorada i que es carrega una qüestió fonamental, l'experiència. I que si volen que treballi més gent, que no facin ni sos retalls en educació. Bueno, ja saps que només és l'experiència, s'estan carregant la sanitat, l'educació, etc. Tots els serveis públics. Vostè vol una bona qualitat d'ensenyament, posa com en altres països 15-20 alumnes per classe i no 35 o 42, com en ESO o com en batxillerat. Aleshores, lleven d'altres partides i invertisquen en educació. En futur. En futur. Exactament. Doncs res, vols detallar ja perquè ja és molt de temps i res, que així estan, la porta està tancada, la policia està vigilant, furgons, la 3U35 i l'altra no me'n recorde. El que veu al fons és l'antiga C, l'antiu hospital que està també sense aprofitar, està avui. I em queden 30 segons. Sí, i un moment. El senyor Fabra ja va dir que el senyor Alberto Fabra, molt honorable president de la Generalitat Valenciana, va dir, dijo que lo que querían era vender locales públicos para hacer frente al déficit generado. Sí, a sus negocios. Ojo. ¿A qué precios? Eso es del pueblo valenciano. Así es. ¿Para que hagan negocio él y sus amigos?
Así cuidado. Bueno, pues esto es todo para Spanish Revolution y todos los que quieran saber lo que está pasando aquí en Valencia. Van a empezar una asamblea los interinos. Voy a cortar ya. Saludos y adelante. Siempre adelante.